es dur a terme? Bueno, ens trobem aquí en les instal·lacions esportives recentment renovades, que com ja sabeu, pues, fa pocs dies vam inaugurar esta gespa, i bueno, quina millor forma de començar l'activitat esportiva que en este campus solidari de la Penya Barça, que ja sabeu que està 100% consolidada al nostre municipi, que fa tants anys pues, que se realitza. La intenció, per supost, d'este campus, a banda de fer pues, que els més menuts de la casa practiquen l'esport durant les vacances de Nadal, és també pues, bueno, fer que els valors i els diferents els valors que els traslladen des de la Penya Barça i en la professionalitat dels entrenadors que imparteixen aquí i monitoritzen les activitats dels més menuts, pues, bueno, practiquen l'esport durant estos Nadals i en definitiva pues, també participen d'una vida esportiva en les seues vacances. A banda de tot això, pues, bueno, aprofita per agrair i felicitar a la Penya Barça, que pel seu treball any rere any pues, podem veure com este campus cada any, i mira que és difícil, va consolidant-se una miqueta més i va professionalitzant-se una miqueta més, i la veritat pues, bueno, que tenim xiquets ja no només del nostre municipi, sinó que també de municipis veïns que es traslladen aquí en aquestes instal·lacions per tal de participar d'aquest campus. A banda també esmenar pues, que bueno, este campus el que fa no només és una tasca dirigida als més menuts i fer que practiquin l'esport, sinó que també té una doble vessant, i és una vessant solidària. Com ja sabeu, les inscripcions tots els anys van per una diferent causa solidària, i este any pues, bueno, Esteban, que és membre de la Junta Directiva de la Penya Barça, us explicarà una miqueta, però bueno, volem recalcar i destacar la tasca de la Penya Barça, que no només fa que els xiquets de Penyíscola i d'alrededors puguin gaudir de l'esport, sinó que també en aquesta mateixa finalitat té una finalitat solidària que jo penso que és molt important, no només en aquesta època de l'any, sinó durant l'any, que tenim que ser més solidaris, i aquesta penya pues, ens ensenya una miqueta que es poden aunar forces tant esportivament com solidàriament, i en definitiva surt això, no? Este projecte que es va començar ja farà prou anys, i que cada vegada es va consolidant més i en molt d'èxit. El campus se va inaugurar el desè any que se fa el campus solidari, i vamos, lo que ha comentat Raquel, que són activitats perquè els xiquets durant les festes de Nadal que tinguin pues, algun tipus d'activitat per fer, pues, d'esport, que és el que nosaltres ens dirigim pràcticament des de la Penya Barça, i perquè hi hauria un control dels xiquets que s'apuntaven, pues, vam decidir donar pues, una pequeña donació per part dels pares per apuntar els xiquets, i aquests diners, pues, clar, nosaltres vam decidir des del primer any, destinar aquests diners pues, a una causa solidària. Hi ha hagut anys que ha sigut per a Creu Roja, l'any passat va ser pel càncer infantil de l'Hospital de les Polseres Candeles, de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona, i aquest any pues, ens vam ficar en contacte amb l'Associació Espanyola contra el Càncer, l'oficina local de Penyíscola, i vam parlar amb ells i vam dir que aquest any pues, havíem pensat pues, que la donació, que la totalitat dels diners pues, aniria destinat pues, a l'Associació Espanyola contra el Càncer. Aquest any, de moment, pues, tenim 40 xiquets apuntats. Ha coincidit una miqueta malament perquè tots els anys teníem sobre 60-70 xiquets, però aquest any també hi ha hagut un torneig a Benicarló d'un 3x3. Després també hi ha hagut alguns partits aplaçats quan les pluges i això, que se van aplaçar alguns partits de futbol de les categories inferiors, i llavors han coincidit en aquestes fetges que s'han recuperat els partits dels aplaçats, però bueno, però estem contents perquè de moment hi ha 40-45 xiquets apuntats estan al campus. Esperem que potser demà o el dissabte pugui haver algun xiquet més, i anar doncs, això, que tenim les portes obertes, i tots els xiquets, no només de Penyíscola, sinó de la comarca, que saben que estan convidats durant tots els anys, que ja, el que us he dit, que ja portem 10 anys fent aquesta activitat, doncs, que estan invitats durant aquests dies doncs, a vindre aquí a Penyíscola pues, a gaudir, a participar i a disfrutar de lo que és el campus que organitza des de la Penya Barça en els motllors que fan els campus aquí. I pues, pues, agrair a l'Ajuntament que sempre quan li demanem pues, l'ajuda pa muntar el campus solidari sempre col·laboren amb nosaltres, i vamos, que sempre ens venen l'esport per el que necessitem, i aquí estem. I després pues, disfrutant de les noves instal·lacions deportives que fa una setmana, no? Perquè Raquel, que s'han inaugurat, i entonces pues, los xiquets quan van veure el Camp Nou i que pràcticament ells inauguraven el Camp Nou, pues super, super contents. I és la nostra labor. La nostra labor és que els xiquets estiguin contents, que s'ho passen bé, i llavors, que és el que a nosaltres també mos ompli, no? No sé, veure els xiquets que s'ho estan passant bé i que disfruten d'aquestes activitats.